Bueno, doncs anem a la cesta, va. Bon dia. Absolutament. Puc extendre'm una mica més. Nosaltres no donarem ni facilitarem un govern del Partit Popular. Primera, perquè hem vist el que ha representat durant tota aquesta legislatura el Partit Popular, des del punt de vista de la qualitat democràtica, des del punt de vista de les seves polítiques regressives en garantir drets i progrés per aquest país, i perquè representen absolutament el contrari del que hem estat defensant. Ells s'estan presentant a aquestes eleccions dient o Sánchez o Espanya, que vol dir que fins i tot ens consideren que ni formem part del país, i per altra banda dient que volen derogar-ho absolutament tot. Nosaltres el que pensem és que la finestra i el camí obert de diàleg que ha aconseguit en primera persona el president del govern, Pedro Sánchez, l'hem de mantenir. Evidentment, el diàleg sempre es dona en un marc de respecte a la legislació, de respecte a la Constitució, de respecte a les normes que ens hem donat, perquè si no, no seríem una democràcia. Per tant, nosaltres sí, el respecte a les institucions, als procediments, a les normes, a l'adversari, a la veritat, són màximes que crec que acompanyen el codi de la política i que s'han de mantenir si volem fer política útil i, sobretot, política que dignifiqui la nostra democràcia. Jo no he entès la campanya de Junts, li dic honestament. Jo entenc que es defensin models, quimeres, projectes... ho entenc tot. El que no entenc és que algú es presenti a unes eleccions volent anar a una institució, volent un càrrec de representació i dir que va a bloquejar. No ho entenc. No ho entenc. En el Congrés dels Diputats el que fem és tramitar lleis. Què vol bloquejar? Vol bloquejar drets dels treballadors? Vol bloquejar pujar el salari mínim interprofessional? Vol bloquejar seguir pujant les pensions? Què és exactament el que vol bloquejar? Per mi és incomprensible. Miri, jo no conec el cas concret ni conec la situació concreta. El que sí sé és que a Espanya tenim el reconeixement de drets fonamentals, tenim el reconeixement d'un estat de dret i el principi de legalitat, tenim el reconeixement de la separació de drets, de poders, i per tant estem en condicions de dir que Espanya és una democràcia admirada i reconeguda al món. I que a més, totes aquestes garanties tenen maneres i mecanismes per poder-se defensar si és que es vulneren en alguna ocasió. Que en aquests moments tenim un govern a Espanya que vol invertir i que vol arribar a acords. I que hem quintuplicat l'execució respecte als governs de Rajoy. Que queda molt per fer, per suposat. Que hi ha millores en serveis molt sensibles, per exemple, Rodalies, on la gent no té la percepció que s'hagi millorat massa. I jo ho entenc, entenc que tinguin aquesta percepció. Però el que sí que és veritat és que durant aquests 5 anys s'han estat fent inversions, s'han obert un munt d'obres que estaven pendents, i això també està generant algunes incidències, però que a la propera legislatura veurem el fruit d'aquests treballs i d'aquest compromís del govern d'Espanya. Bé, jo faig un repàs al programa electoral en aquelles eleccions i faig un repàs dels compromisos del president del govern per ser investit president, i el que veig és un alt compliment d'aquells compromisos. Nosaltres ens vam comprometre, per exemple, a derogar la reforma laboral que havia fet el PP, a recuperar el diàleg social, a recuperar drets pels treballadors i les treballadores, i hem canviat el mercat de treball del nostre país. I jo crec que això és una obra del govern d'Espanya. També volien derogar la llei Mordassa i no s'ha fet. És veritat, en aquest punt no s'ha pogut arribar a un acord. També és veritat que moltes vegades quan es negocia amb altres partits polítics que el que fan és fer plantejaments de màxims, és impossible arribar a un acord.